Com estem? Benvinguts! Ja tornem a ser aquí en un dia en què encara dura la ressaca del setge al Parlament d'ahir. Les imatges han donat la volta al món i avui ens preguntem quina repercussió econòmica pot tenir això. Ho analitzarem de seguida amb el nostre economista de capçalera, que també ens explicarà quin és el secret de la IBM, una empresa que avui fa 100 anys. I, per cert, ara que s'acosten els sopars de final de temporada o sopars d'estiu amb colla, com ho hem de fer a l'hora de pagar perquè ens surtin més barats? S'ha de dividir entre tots, cadascú ha de pagar el seu, o hi ha alguna altra opció? De tot això ens en parlarà avui el Xavier Salà i Martí. Hola, Xavier, bona tarda. Hola, Dian. Bona tarda. Xavier, que ahir tu estaves volant, vaja, i a la tarda vespre i aquesta matinada, estaves volant des dels Estats Units cap a Catalunya, però suposo que has tingut temps ja de veure les imatges de tot el que va passar ahir al Parlament. Unes imatges que, d'altra banda, avui s'han pogut veure als mitjans de comunicació de mig món. Van ser uns fets greus. Afortunadament, van ser només ahir, i això, doncs, avui la normalitat ha tornat al Parlament i s'ha pogut continuar la sessió sense problemes. Però, clar, no sé si aquesta imatge posada en els mitjans de comunicació i veient-la tot arreu pot tenir efectes negatius sobre la nostra imatge com a país, la nostra imatge econòmica, també. Home, no és bona. No és una imatge bona. És una imatge que, per tota aquesta gent del món que estan pensant, per exemple, aquest estiu, a on anar de vacances, doncs pensar que potser si venen aquí i es trobaran això, doncs no els hi ha de fer massa il·lusió. I, per tant, és possible que es perdi turistes. Per la gent que està pensant si venir a fer negocis aquí, a portar una empresa cap aquí o no, doncs tampoc aquestes imatges d'inseguretat no fan que potser acabin triant en algun altre país. Mm-hmm. I, sobretot, el problema greu que jo hi veig és que de sobte crea una incertesa sobre la capacitat que tindrà el govern d'Artur Mas d'implementar les reformes i les retallades que li venen exigides des de Madrid, que al seu torn li venen exigides des d'Europa. Recordeu que ja des de Madrid, des d'Europa i des de Madrid, s'exigia que el pressupost de la Generalitat tingués un dèficit de només 1,3% del PIB, i per tant, però que el Mas-Colell, diguem, el conseller d'Economia, va dir: escolta'm, això no ho podem fer perquè serien unes retallades massa bèsties. Nosaltres el que podem garantir és que farem 2,6% i 9,3%, és a dir, farem retallades però no tan grosses. Doncs el que pot indicar les manifestacions d'ahir és que, tal com està passant a Grècia, potser això es transforma en una manifestació popular en contra del govern i llavors ni tan sols siguin capaços de retallar el 2,6, cosa que tindria, òbviament, unes repercussions terribles sobre la confiança que tenen la gent que està deixant prestat, que estan prestant diners a Catalunya, i aquesta desconfiança, com ja hem explicat aquí moltíssimes vegades, es manifesta amb tipus d'interès més alts. Si la gent creu que el govern d'Artur Mas no podrà pagar, els tipus d'interès que cobraran seran més alts, cosa que el farà que una part més important dels impostos que paguem, en lloc d'anar a la sanitat o a l'educació o a la seguretat o el que sigui, hauran d'anar a pagar uns tipus d'interès més elevats. I, per tant, això tampoc és una cosa positiva. No, esperem que no passi. Ja diem que, a veure, en fi, van ser unes imatges. Avui tornem a estar com sempre, diguéssim, no? Sí. I se suposa que no, que una flor no fa estiu, esperem, no? Esperem, i això, no, per això, ja no. Veurem ara, si segueix o no segueix, si això que va cada vegada més gran, com ha passat a Grècia, doncs la desconfiança augmentarà. Si és una flor d'un dia, doncs llavors no pujarà la desconfiança, ja veurem, hem d'esperar. Jo pensava, quan li deies al Xavier Salà Martín que ahir estava volant, el president de la Generalitat també volava ahir en helicòpter, sí, per entrar al Parlament, però també volava. Escolta, parlaves de Grècia. Aquesta setmana hem vist manifestacions a Grècia, similars a les que vam veure ahir a Catalunya. I Grècia està a tots els informatius de tot el món perquè hi ha una discussió sobre si els grecs són insolvents i podran pagar, si se'ls ha de donar més crèdit i fer un segon rescat, o si, per altra banda, s'ha de perdonar el deute als grecs, perquè, en fi, són insolvents i no anirem enlloc si se'ls deixen més diners. Tu ets partidari de perdonar el deute a Grècia. De perdonar una part del deute. Una part del deute. A veure, aquí s'han de distingir tres debats que hi ha, o tres preguntes que es fan. La primera és Grècia,
té Grècia un problema de caixa? És a dir, un problema de caixa el té un país, una empresa, una família, una persona, el que sigui, que té un deute, ha de pagar els interessos, i a la vegada ha de pagar doncs, la calefacció, l'electricitat, o els salaris dels seus empleats, o el que sigui, i per alguna raó no té els diners ara, però els tindrà d'aquí un mes o d'aquí dos mesos. Això es diu problema de liquiditat. No és que no puguis pagar, però és que resulta que ara no tens els diners. Potser els teus clients no et pagaran fins d'aquí un mes o el que sigui. No? O no cobraràs els impostos, si és el govern, no cobraràs fins d'aquí un parell de mesos i, per tant, mentrestant necessites diners. Això se soluciona, aquest problema se soluciona demanant un crèdit. I a vegades, si els mercats et donen crèdits a uns tipus d'interès massa elevats, és bo que vinguin els teus amics, en aquest cas els altres països europeus o el Fons Monetari Internacional, i et deixin els diners a uns tipus d'interès més baixos. Això és una situació. Jo crec que aquesta no és la situació de Grècia. Grècia està en una altra situació, que és què passa quan tu has demanat prestat una quantitat tan grossa i els tipus d'interès que has de pagar són tan elevats que fan que encara que dediquis tots els teus diners, tots els diners que el govern de Grècia pugui trobar de l'economia, dels impostos, els dediqués a pagar els interessos, no en tindria prou. Això també passa a vegades amb les famílies. Quan t'has endeutat tant, t'has comprat un pis que no podies comprar a uns tipus d'interès massa elevats, resulta que la hipoteca se t'emporta tot el teu salari. I llavors no pots ni menjar, ni pagar el col·legi dels nens, no pots fer res. No? En aquest cas es diu que ets insolvent. Si ets una empresa has de tancar, si ets una família, doncs no sé ben bé què et passa, però clar, un país no pot tancar, una empresa sí que pot tancar. Això és el que s'anomena fallida, una empresa fa fallida. Quan un país no pot pagar, doncs no pot fer fallida, no pot tancar un país, no? Grècia no es pot tancar, no es pot posar tot el país a la presó. I aleshores aquí és quan s'ha d'anar als que t'han donat el crèdit i dir, senyors, no cobrareu. No hi ha més, no cobrareu. Per què? Doncs perquè el senyor aquest no té prous diners, el país no té prous diners per pagar, i a més, diguem, no el podem posar a la presó, tot el país, i a més no el podem tancar perquè no és una empresa, i per tant, ho sentim molt, vosaltres quan li veu deixar, us veu arriscar, doncs a vegades t'arrisques i guanyes, a vegades t'arrisques i perds, i en aquest cas heu perdut. Jo crec que aquesta és la situació actual de Grècia. I tu defenses que sigui així, que es deixi de donar crèdit a Grècia. Bé, jo crec que no, en aquest cas... No hi hagi un segon rescat de Grècia, sinó que se li condoni una part del deute. En aquest cas, quan tu t'has endeutat massa i encara que utilitzis tots els teus recursos per pagar el deute, no en tens prou, fixa't que la solució no és donar un altre crèdit, perquè això empitjora el problema, no l'arregla, no? Si el problema és que tens massa deute, la solució no és més deute encara, no? En aquest cas, la solució no és la que s'està intentant pensar ara. Fixeu-vos que ara hi ha molts països europeus que diuen no, el que hem de fer és un altre pla de rescat en el qual donarem un altre crèdit a Grècia, 120.000 milions addicionals. A mi em sembla que això no soluciona el problema. Però encara que no hagin de tornar aquests diners, continuen necessitant diners per funcionar el país. Bé, sí, però la part més important o una part molt substancial del que necessiten per funcionar, ara mateix ho estan pagant amb interessos. Ja, o sigui, si no haguessin de pagar els interessos, els pocs diners que tenen els podrien administrar. Exactament. Per tirar endavant. Quan dic perdonar, no vol dir que no paguin tots els diners. El que estic dient és que no ho paguin ara. Se'l van en els bancs que els hi deuen els diners, ja siguin anglesos, alemanys, americans o grecs o del que sigui, i se'ls hi diu, senyors, ja veieu la situació dels grecs, ja veieu que no podran pagar, ja veieu que tenen un gravíssim problema, que de fet és el problema de vostès, perquè és vostès que se'ls hi deu els diners. I si no condonem el deute d'alguna manera, doncs vostès no cobraran. Per tant, fem-ho d'una manera ordenada. La manera més ordenada seria que, en lloc de cobrar-los els tipus d'interès, diguem, el 7, 8, 9% que vostès els estan cobrant, només cobraran el 4%. En lloc de cobrar immediatament, no cobraran fins d'aquí 5 anys. És a dir, se'ls dona una moratòria als grecs perquè tinguin temps, perquè tots aquests diners que ara estan dedicant a pagar els interessos, doncs els puguin dedicar a recuperar la seva economia, a pagar els salaris i les pensions, doncs a solucionar els seus problemes, i d'aquí 5 anys, si vostès s'avenen, d'aquí 5 anys potser cobraran. Fixi's que si vostès no s'avenen,
que Grècia serà una gran catàstrofe i llavors no cobraran res. Clar, no cobrarà ningú. No cobraran mai. Qui són els creditors? Sí, fixem-nos amb les dades. Són les dades d'avui, en fi, les hem tret de les notícies d'aquest migdia, però són aquestes. El Banc Central Europeu ha donat amb crèdits 37.200 milions. França, 49.400. Alemanya, 30.000. I els bancs dels Estats Units, 31.000 milions. Clar, si tots aquests bancs de tots aquests països deixen de cobrar, aquí ja hi ha qui parla d'un efecte contagi i d'una caiguda de bancs en cadena. Sí, però abans de parlar de contagi, deixa'm remarcar que falta el més gran, el país més gran, el país que els bancs en els quals Grècia li deu més diners no són ni els alemanys, ni els francesos, ni els americans, ni el Banc Central Europeu. El deute més gran el té amb els propis bancs grecs. De manera que si no, diguem, si no es paguen, els primers que patiran, o els que patiran més, seran els bancs grecs. El deute que tenen el govern grec amb els bancs grecs és de 60.000 milions. Per tant, molt més que França, molt més que Alemanya, molt més que Estats Units i molt més que el Banc Central Europeu. Però clar, això és un problema de la pròpia Grècia. El que dius, Diana, és molt correcte. Si es deixa que Grècia peti i no es pagui, no pagui els deutes ni els interessos dels deutes, òbviament, els bancs de França, Alemanya, Estats Units i el propi Banc Central Europeu no cobraran. I això passarà en un moment en el qual molts d'ells estan en una situació que també estan a punt de fer fallida. Perquè fixeu-vos que molts d'ells o bé van comprar aquells famosos bons tòxics nord-americans que han acabat valent zero, o bé molts d'ells van donar crèdits a empreses constructores espanyoles, o van donar crèdits a bancs espanyols perquè donguessin crèdits a constructores espanyoles, o bé a bancs irlandesos, o bé a bancs portuguesos. És a dir, tots aquests bancs que acabarien no cobrant una part d'aquest deute, que ja estan fins al clatell d'impagats, doncs ara un enorme impagat addicional que els hi vingui del govern de Grècia, potser amb alguns d'ells els hi representaria la fallida. És a dir, que llavors serien ells, no el govern de Grècia, sinó ells els insolvents, perquè tenen uns deutes acumulats que no cobraran mai i això pot representar la fallida. O sigui, que no hi ha cap opció que sigui perfecta, per entendre'ns. No, no hi ha cap solució perfecta, però el que sí que passa és que el que s'ha de fer és intentar que aquesta reorganització del deute sigui el més organitzada possible. Perquè si no, arribarà un moment que Grècia dirà no paguem. I llavors no paguem i no sabem quan pagarem i no, i a lo millor cobres o a lo millor no cobres. I això pot ser que encara caiguin més bancs. Exacte. I que l'efecte contagi sigui major i que, perdona, si passés això, la circulació del crèdit encara seria més limitada del que és i, per tant, això també afectaria Espanya, afectaria nosaltres. Exactament, però per això és molt important fer-ho de manera ordenada. És a dir, en lloc de que no es pagui, és a dir, no, ja cobrareu, el que no cobrareu ara. Ja sé que Grècia us havia de pagar el mes que ve, o l'any que ve, o en els propers 3 anys, no? Però en lloc de fer això, ja cobrareu, però ja cobrareu més endavant. Això seria una reestructuració ordenada. I en lloc de cobrar amb els tipus d'interès tan alts, cobrareu un tipus d'interès més baix. Perquè és que si no, no cobrareu. Llavors, són diferents tipus de no pagar, diferents maneres de no pagar, però n'hi ha algunes que són millors que algunes altres. El que a mi em sembla el pitjor de tots els camins és el negar, que és el que estan fent ara mateix els europeus, liderats pel Banc Central Europeu, que diuen que no, que el que cal és donar més ajudes, donar més més crèdits. A canvi, Grècia s'ha d'apretar encara més el cinturó. Apretar més el cinturó vol dir doncs més vagues generals, vol dir menys treball, perquè la gent produirà menys, com que la gent produeix menys, el govern recapta menys, i fixa't que la bola de neu es va fent cada vegada més grossa. I si, quan més es tardi a afrontar el problema i que tothom entengui, que tothom accepti el fet que és inevitable de que això s'haurà de reestructurar d'alguna manera, que els bancs no cobraran tot el que esperaven cobrar, quan més tardem, més gran es farà la bola de neu i més serà el preu que acabaran pagant els bancs. I sempre sobre aquest debat, sempre plana això de que Grècia surti de l'euro. Això podria ser una solució o això què ajudaria o què comportaria això que sortís de l'euro? Jo crec que no seria una solució, ans al contrari. Seria una cosa catastròfica per Grècia. Ara mateix, Grècia està, com que està dins de l'euro,
doncs hi ha la sensació en els mercats de que d'alguna manera o altra els germans europeus l'ajudaran. Gràcies al paraigües de l'euro està pagant uns tipus d'interès que encara que comparat amb Alemanya són elevats, tenen una prima de risc, paguen una mica, paguen més que els alemanys, però no és uns tipus d'interès estratosfèrics. Si sortís de l'euro i tingués la seva pròpia moneda, com tenia, per exemple, Argentina al moment de la crisi, o Islàndia, aleshores els tipus d'interès poden anar, els tipus d'interès del dracma o de la nova moneda, que no sabem com es diria, anirien, es dispararien al 30, 40, 50%, i això sí que faria, seria l'ensorrament del país. Per tant, sortir de l'euro en aquests moments no seria la solució, ans al contrari, empitjoraria el problema del deute. Xavier, parlem de coses més positives. Avui, per exemple, fa 100 anys que va néixer una empresa que avui en dia encara és viva i que funciona, que és la IBM, i que ha sobreviscut durant tot aquest segle en un àmbit que és difícil, perquè és un àmbit que canvia constantment, que és el sector de la tecnologia. Com s'ho ha fet IBM per resistir amb bona salut amb aquests 100 anys, Xavier? Bé, jo crec que la gran lliçó, i ara m'ho explicaré perquè ara semblarà una mica esotèric el que diré ara, però ara m'ho explicaré, la gran lliçó que un ha d'aprendre d'IBM, la gran lliçó que diferents empreses, diferents països, diferents institucions a dins dels països han d'aprendre és que per prendre decisions correctes, i quan tu vius en un món canviant has de prendre decisions molt complicades, molt sovint, has de reinventar-te de diferents maneres quan canvia el món. Aquestes decisions per reinventar-te les has de fer de manera consistent amb el que és la teva pròpia ciència, el que a mi m'agrada dir el teu ADN. Has de ser fidel al teu... Has de ser fidel, has de tenir una filosofia i has de ser fidel a la teva filosofia. Si tu tens una filosofia, tens un model, tens un estil, tens un ADN, i intentes fer una cosa que no és la teva, acabes morint. Aquesta empresa, per entendre què és l'ADN, va néixer d'una manera ben curiosa. Un senyor que treballava en el cens americà, cada 10 anys doncs, es fa un llistat de tots els ciutadans, no? S'han d'apuntar, se'ls fan preguntes, o si ets home o dona, si, quina raça, quan medeixes, quina edat, etc. Hi havia un treballador que es deia Herman Hollerith, anava amb tren i abans del cens es feia doncs, allò amb un paper, apuntant home, tal, llavors tenia unes piles i piles de papers, hi havia una estadística, els havia d'anar comptant un per un, una cosa complicadíssima i avui dia, que es fa tot amb ordinador, totalment esotèrica, no? Doncs aquest senyor anava, i en el tren li van donar un bitllet, que abans els bitllets de tren doncs, eren una mena de cartolines on hi havia diverses característiques. Hi havia una paraula home, hi havia la paraula dona, hi havia la paraula en blanc, negre, la paraula edat, amb diferents números, l'estatura, diferents números. I aleshores, quan tu, amb aquest bitllet, et venia el revisor, amb la seva maquineta, feia un foradet a home, si eres un home, negre, si eres negre, no? De diferents característiques, i això ho feien perquè la gent no es colés, perquè el bitllet no el poguessis donar amb algú altre, si tu eres un home blanc, no li podies donar amb una dona negra, perquè es veia de seguida. I el tio aquest, veient això, va dir, ostres, aquests foradets, aquestes cartolines amb foradets, les podien fer servir en el cens. Amb unes màquines lectores que posen llum i llavors, depenent on va parar la llum, la màquina lectora pot saber si ets home, si ets blanc, si ets alt, si ets baix, si tal i qual, i de manera que amb aquestes lectores òptiques es podia fer d'una manera molt més ràpida el que abans es feia en paper. Clar. I això ho van fer en el cens del 1890, i el senyor aquest va veure que això podia arribar a ser un negoci, perquè clar, les empreses fan servir moltes dades, no? Dades de clients, dades de proveïdors, etc. I clar, si ho tens tot organitzat en papers, doncs no les pots analitzar. De manera que ell va dir, si això, aquestes cartolinetes, les venem a les empreses podran organitzar les dades i fer més calés, perquè sabran quins són els seus clients, sabran quin tipus de denuncis han de fer, etc. I llavors ell va sortir del cens i el dia 16 de juny de 1911, és a dir, avui fa 100 anys, va crear una empresa que es diu IBM.
que es dedicava a fer aquests serveis per les empreses per analitzar les dades. Però clar, de seguida es va veure que la tecnologia canviava. A principis del segle XX sí que feien servir les cartolinetes aquestes, però ben aviat va venir la revolució les cintes, no? Les cintes magnètiques, no? Uh-huh. I tots recordeu aquells ordinadors antics que encara surten, no? De la NASA i tal, que eren gegants amb unes cintes que anaven rodant i tal i qual. Els tenim aquí darrere. Uh-huh. Sí, uns ordinadors gegants. I en aquell moment la IBM va veure que amb les cartolinetes no anaven enlloc i es van reinventar a si mateixos i van invertir 5.000 milions de dòlars de l'època, que per entendre's és més del que va invertir el govern americà per descobrir la bomba atòmica en aquell moment, que era el gran projecte, el projecte Manhattan, era de les inversions més grans que hi havia hagut a la història. Doncs la IBM va invertir més que tot el projecte Manhattan per inventar-se el que es va anomenar els mainframes, aquells megaordinadors, que llavors el negoci estava que es posava un megaordinador a dintre d'una empresa i llavors totes les oficines tenien una terminal que anaven a parar en aquest centre de dades i tot anava amb les cintes magnètiques, no? Després va arribar el Bill Gates, i el Bill Gates va dir, ostres, això dels ordinadors cada vegada més grans va contra natura, el que necessitem és ordinadors cada vegada més petits, i van començar els PCs, i de fet la gran batalla entre el Bill Gates i Microsoft i Apple, Steve Jobs i Apple, va fer que IBM es quedés gairebé sense mercat, no? Perquè la gent ja no volia aquests megaordinadors, la gent volia tenir un ordinador cada vegada més petit. De fet, aviat van començar a portar portàtils per portar-los d'un lloc a l'altre, i aquí la IBM es va quedar fora de joc. Va intentar començar a produir ordinadors petitets, i aquí va cometre un gravíssim error, perquè no va entendre, o el director general d'aquella època es va pensar que, de fet, el seu nom és IBM, International Business Machines, és a dir, que fan màquines per a les empreses, no? No ordinadors personals, sinó màquines per a les empreses. Però aquest, malgrat que el nom sigui aquest, el seu ADN no és fer màquines. El seu ADN és utilitzar màquines, però per servir les dades, per analitzar les dades, per ajudar les empreses a analitzar les dades. Aquest és l'origen de les cartolines. I aleshores, el moment que es dedica a produir ordinadors per vendre a la gent, s'equivoquen, no és el seu ADN. I per tant, el Bill Gates i el Steve Jobs li passen la mà per la cara i gairebé arriben a la ruïna total. Fins que el director general, a mitjans dels 90, diu, escolta, ens hem equivocat, ens hem sortit de l'ADN, el nostre negoci, el nostre esperit, la nostra filosofia és gestió de dades per a les empreses. Hem de fer servir diferents formats. Primer vam fer servir cartolines, després vam fer servir cintes magnètiques, després vam servir discos, i ara hem de fer servir les noves tecnologies que en el futur seran, doncs tindrem tots les dades en algun lloc de l'espai sideral, i totes les empreses i tots els consumidors les baixarem i ens les posarem en els nostres portàtils. Això ho va pensar aquest senyor a l'any 90. I fixa't que és exactament el que ha passat. Fixa't que exactament és el que ha passat. Ara mateix, per exemple, tots els que tenim iPhones o iPads o iPods, no? Què passa? Que la música està posada en algun ordinador. No ho guardem tot en el nostre ordinador, sinó que ho guardem tot en un lloc... No espai. Llavors, quan tu necessites, baixa. Exacte. I això ara es diu el núvol, llavors no tenia nom. Però al reinventar-se d'aquesta manera, ell va anar per davant de Google i per davant de les empreses que vindrien una dècada més tard, i es va inventar d'alguna manera el núvol, el famós núvol que ara tots utilitzem, no? I d'aquesta manera va aconseguir assessorar a tot tipus d'institucions, des d'empreses fins a governs, ciutats. Avui dia la IBM gestiona, per exemple, com se subministra l'aigua a les ciutats, com se subministra les electricitats, com es coordinen els semàfors per gestionar el tràfic, totes aquestes coses que són dades, en lloc de que l'alcalde de Barcelona ho sàpiga o que la Barcelona ciutat tingui un gran centre de dades que ho fa, el que fan és criden a la IBM i diuen, escolta'm, aquestes dades són massa complicades, per què no ens ho fas tu? I clar, IBM cobra, i d'aquí li ve ara tot el negoci. La lliçó principal de tot això, insisteixo, és que per sobreviure 100 anys en un món en el que hem anat des de cartolinetes fins al núvol de dades, IBM ha sigut capaç de sobreviure quan s'ha adaptat, perquè en un món canviant t'has d'adaptar, en un món canviant si tu haguessis
seguit amb les cartolinetes t'haguessis mort, t'has d'adaptar, les empreses familiars de Catalunya s'han d'adaptar, els governs de Catalunya s'han d'adaptar, el món està canviant, t'agradi o no t'agradi, i tu t'has d'adaptar. No pots dir, jo ja anava bé abans, per què ara no guanyo calés? Doncs perquè el món ha canviat, i si tu no t'adaptes no guanyaràs calés, però l'adaptació ha de ser consistent amb la teva pròpia, amb el teu propi ADN, la teva pròpia essència. Hem de saber què sabem fer. Exactament. I innovar a partir del que sabem fer. Exactament. No intentar fer coses que no sabem fer. Exactament. En el moment que IBM intenta produir ordinadors, quan el que ell sap fer és gestionar dades, s'equivoca i gairebé acaba com un malalt terminal, acaba gairebé morta. És a dir, als anys 90, el Bill Gates i el Steve Jobs el van gairebé matar. Però va ressuscitar gràcies a que es va reinventar, tornant als principis d'aquell senyor que l'any 1886 va mirar el bitllet de tren i se li va ocórrer que gestionaria les dades de les empreses amb les cartolines, aquell és l'esperit que ha salvat IBM. Avui IBM fa 100 anys i demà el Xavier Sala Martín en fa, no, 100, 100 no, no? 100 no, no, fa una mica. Quants en fas demà? Sí. Si es pot dir, vaja, no sé. Sí, es pot dir, 40 i algo. 40 i pico, no? 40 i pico. La gestió de les dades aquí... Ah, felicitats sí, per avançat. Exacte, felicitats. No, no arribo a 50 encara. No arribo... Ah, llavors està bé, home. George Clooney té 50 i... I té molt èxit, no? És l'enveja del món. Sí, que passa res. Molt bé, no? Està molt bé. Beu molt cafè, no? Però això sí. Molt d'espresso. Ara farem una pausa i quan tornem, el Xavier Sala Martín ens explicarà com ho hem de fer per pagar un sopar quan anem amb colla. Sempre que anem a sopar amb colla, segur que us heu trobat en la situació de com ho paguem, això. Cadascú us paga el seu, ho hem de dividir entre tots. Hi ha alguna altra opció per fer perquè ens surti el millor preu? Existeix, no? Sí. Val. Doncs després d'aquesta publicitat, el Xavier ens ho explica. No us n'adonareu i tornarem a seguir. Fins ara. Falten 10 minuts per 2:45 de la tarda. Sant Esteve de Palautordera ja ens esperen l'Espartac i el Màrius Serra per explicar-nos com parlen en aquelles contrades, però encara estem amb el Xavier Sala i Martín. I li volem preguntar com ho hem de fer quan anem a sopar amb colla. Sempre quan es va a sopar amb una colla i aquell moment a l'hora de pagar, en què Xavier es tracta de decidir com fer-ho. I hi ha unes maneres que ens surten més a compte i unes maneres que no ens surten tant a compte. Analitzem-les. A veure, aquí tothom, això que explicaré ara no és una cosa que serà desconeguda pels oients, perquè tots els hi ha passat. Hi ha tres maneres d'anar a un restaurant. Una és anant tu, demanant tu el que vols i pagant tu. Aleshores, tu, de manera intel·ligent, de manera òptima, calcules les ganes que tens de menjar cada cosa, menjar pollastre o menjar llagosta, mires els preus, i dius, ostres, potser llagosta a aquest preu no em ve tant de gust, i per tant faré pollastre. A vegades no coincideix el gust que et ve la cosa amb el preu que exacte, té. Exacte, però això és el que fa la gent, el preu, bastant per això, per seleccionar, escolta'm, si tens moltes ganes i molts diners, tries llagosta i fas un carajillo i fas el puro, i si no, doncs no. Però tu ara tries... el puro l'has d'anar a fer fora, per això. Ara el puro l'has d'anar a fer fora. Sí. Això és una cosa que tries tu. Llavors hi ha una segona possibilitat, que és quan van al grup d'amics i paguem entre tots. Aleshores, tots us haureu fixat que quan passa això la gent té una tendència més elevada a demanar llagosta. Ja, yeah. Perquè el preu queda camuflat, diguéssim, exactament, entre tots. Perquè això és un fenomen econòmic que consisteix en el fet de que el benefici de demanar llagosta el tens tu sol, i en canvi els costos es reparteixen entre 10. I per tant, en aquest moment, a tu només et toca pagar una dècima part de la llagosta, però en canvi te la fots tot a tu, i per tant la gent tendeix a demanar llagosta, copa, puro... I perquè tot sempre hi ha a la taula aquell que demana una amanida... No, el que passa... Però hi ha l'efecte contagi, també. Perquè si tu vas a sopar amb un grup d'amics i hi ha un que demana llagosta, pensa, jo pagaré la llagosta a tu. També te la demanes per tu. Exactament. Però això encareix. El que passa és que quan tu et demanes llagosta, clar, tu tens els incentius, perquè els teus beneficis són per tu. O sigui, els beneficis de menjar llagosta són per tu. Els costos es dilueixen, però clar, el Xavier pensa el mateix, i el Tiam pensa el mateix, i tota la gent de la taula pensa el mateix. I què passa? Doncs que tots acabem demanant llagosta i tots acabem pagant un preu molt més elevat del que haguéssim demanat, que haguéssim pagat si... Si cadascú es paga el que menja. Si cadascú es paga el que menja.
I després hi ha la tercera possibilitat, que ja és la bomba, que és quan anem a dinar o a sopar 10 individus d'una empresa i paga el jefe, paga el govern. Paga el... Home. Aleshores ja és festa major. Clar, perquè llavors sí que no has de fer cap càlcul. Exacte, llavors mires, tapes el menjar, mires només els preus i demanes el més car. I aleshores la factura és el màxim de grossa. No? De fet, això és un fenomen econòmic molt important, que s'anomena la tragèdia dels béns comunals, que són aquests béns que tenen aquesta característica que acabo d'esmentar. Els beneficis són individuals i els costos són per tota la societat. Es diu la tragèdia dels béns comunals perquè a l'Europa medieval, quan encara l'agricultura i la ramaderia era molt important, hi havia petites ciutats i aleshores les terres que hi havia al voltant de la ciutat eren el que s'anomenava terres comunals, eren terres de tots, eren terres de pastura en la qual qualsevol vaca de qualsevol ciutadà podia pasturar. Avui no passa això, avui si tu tens una vaca ha de pasturar a casa teva, no la pots posar a pasturar al parc de la Ciutadella. No ens posem més al parc de la Ciutadella que ja ha patit prou. I aleshores, però abans, la llei era que les terres de pastura i de conreu eren de tota la ciutat, de tota la ciutat. Avui dia, per exemple, això passa amb el mar. Fixeu-vos que avui dia el mar no és de ningú, és de tots. Clar. I aleshores el que passava era que, clar, la gespa, la herba que menjava la vaca, la gespa que menjava la meva vaca em beneficiava a mi, perquè la vaca era meva, i la llet que produïa la vaca, i els vedells que produïa la vaca, i la carn que produïa la vaca, eren meus. Beneficis eren meus, però en canvi els costos eren de tota la ciutat. I llavors, clar, la gent que feia el mateix que el restaurant, posava més vaques del compte, i això, la conclusió era que s'acabava la gespa, la herba, la gent posava masses vaques, s'acabava la herba. Això és el que està passant avui dia amb els peixos del mar, perquè fixeu-vos, avui tenim el mateix problema al mar. El mar no és de ningú. La llei és que avui dia el mar el pot fer servir tothom. Però fixa't que quan jo vaig a pescar un peix, el peix me'l quedo jo. No l'haig de repartir amb tota la societat, el peix me'l quedo jo. Per tant, benefici individual i el cost és de tota la societat. I llavors, quin és el problema? El problema és que es pesca massa. Demanem massa menjar i la factura massa gran, posem masses vaques a pasturar i pesquem massa i el que acaba passant és que se'ns acaba la tonyina o el bacallà. No? Quina és la solució d'aquest problema? Doncs bé, hi ha dues solucions. Una és privatitzar, privatitzar, és a dir, que cadascú tingui la seva terra i que la vaca es mengi la teva gespa i tu ja sabràs si poses masses vaques o masses poques, perquè tu ja, si tu tens el problema i et quedes sense herba, les teves vaques es moriran i, per tant, tonto seràs si poses més del compte. Privatitzar, en el cas del restaurant, seria, en el cas del restaurant seria cadascú es paga el seu. Cadascú es paga el seu. I aleshores tothom demanaria exactament el que vol pagar, donades les ganes que tens de comprar-te cada cosa. I l'altre és tot el contrari, que decideixi el govern, que faci una llei, que decideixi el govern què és el que es pot menjar. Que el govern ens digui, escolta'm, no es pot menjar llagosta quan hi ha grups de més de 6 persones. Aquesta llei, això òbviament seria estúpida en el cas dels restaurants, però fixa't que és la llei que vam servir per la pesca. A la pesca, què fem? El govern diu, ningú pot pescar més de no sé quantes tonyines. Hi ha una quota per vaixell, hi ha una quota per país, hi ha una quota per territori, i els governs decideixen el número de peixets de cada categoria que cada vaixell pot pescar. I aleshores hi ha una tercera solució que es va inventar una senyora que va guanyar el Premi Nobel fa 2 anys, que estaria basat en les relacions socials. Però això només passa en els llocs on hi ha una molta relació social, com les tribus de Sibèria, on les tradicions i les amistats entre diferents tribus doncs fa que ningú pasturi més del compte, etcètera, etcètera. Massa bona voluntat, que això seria anar a sopar, però que tothom fos conscient de que no ens passessi. Exacte. Si som molt amics, o si anem a sopar sovint, si anem a sopar cada setmana, i la primera setmana demanem tots llagosta, ens anem a casa i diem que burros que hem sigut demanant llagosta. La segona setmana demanem llagosta i diem que burros que hem sigut. A la tercera setmana direm, escolta, entre tots, diguem... Hi ha una solució que és anar a sopar sempre amb els amics. Però escolta una cosa... Sempre els mateixos. Però llavors, hi ha el que et menges tu, però llavors hi ha el que es comparteix.
que és el vi, que és tal, tot això, sí que... Cadascú s'hauria de comprar el seu vi. No, perquè també hi ha el problema de que un li ve de gust un Rioja de 40 euros i un altre li agrada el Don Simón amb gasosa. Si haguéssim de dividir, hauríem de dividir. Tu t'has begut tants vasos de vi... Hi ha que li agrada el vi de 40 euros amb gasosa. El meu germà. Tu t'has de pagar el teu tros de vi, les copes, algú hauria d'anar apuntant el que està consumint cadascú. Exactament. Molt complicat. Hem de fer com les tribus de Sibèria, que és la conclusió. Sí, conclusió és la relació... Perquè tu sempre menges més que la resta, Jan, quan anem a sopar. No és veritat. Per què penses que ets tan alt? No s'ho creguin. Sí. Xavier, gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens veiem la setmana que ve. Vinga, fins ara, Tian. Anem cap a Sant Esteve de Palautordera.